El pasado mes de marzo se iniciaba una pandemia a causa del coronavirus. Una epidèmia sense precedents que ens recluïa a tots en casa, paralitzant l'economia, també la local. Des del principi, des del Partit Popular, havent dut a terme propostes constructives. Un total de 65 propostes, tant econòmiques com socials, que han pretès des del minut zero arrimar l'ombro i ocupar l'espai que creguem que devíem d'ocupar. El d'un centre dreta liberal, d'un partit que ha governat la nostra ciutat i que està preparat per a tornar a fer-ho. Ixa actitud ens ha suposat les crítiques, inclús d'alguns partits de l'oposició, tot perquè, segons ells, estàvem donant-los un valor d'oxigen davant d'esta situació. Però no podíem fer una altra cosa. Les 5.500 persones que confiaren en nosaltres s'ho mereixien i a elles ens deguem. Si ja durant els pitjors dies de la pandèmia no ens tingueren en consideració, a vegades inclús tractaven de ridiculitzar alguna de les nostres propostes per a després fer-les com si foren idees de vostès, ara no ha sigut diferent. Ens enviaren la primera part del pressupost fa solament uns dies i fa tan sols unes hores les parts que faltaven. Estava clar que no pretenien comptar amb nosaltres, ni tampoc, per supost, amb la nostra opinió. Ens han acceptat una única esmena de 8.000 euros, 8.000 de 92.000 euros que proposaven. A diferència del que feia el Partit Popular quan estava en el govern, o a diferència, millor dit, del que feien vostès, el Partit Popular es presenta esmenes indicant-los la proposta d'augment i d'on pretenem reduir. Per tant, els enviem propostes serioses per a que després no hagin sigut tenides en compte o en consideració. Els pressupostos eren l'última possibilitat en la que podien demostrar ixe talent al que es presentaren a les eleccions fa 6 anys, quan diuen que eren la nova política, la política del consens, les camisetes, etcètera, etcètera. L'època de quan sempre els dic en la que ni portaven americana ni anaven a missa. Com cada any, havent treballat de valent per a fer-los aplegar una sèrie d'esmenes que ja ha anomenat la meva companya Luisa en la seva intervenció anterior i que no vaig a repetir. Parlava el meu amic i companyer, el senyor Pasqual, que sols ens han diferenciat 90.000 euros. Senyor Pasqual, crec que això, en compte d'un mèrit, és un demèrit, perquè la realitat és que, degut a l'augment desmesurat del capítol 1 dels pressupostos des que governen, deixen molt poquet de marge per a poder fer propostes. Crec que per la nostra part és actuar d'una manera responsable. Per tot això, avui no es voten únicament uns pressupostos més. Es votava ideologia o necessitat. Han votat ideologia. Han preferit partides de memòria històrica o de promoció del valencià que ajudar a comerços i empreses. Amb ajudes directes, bons per a la compra o bonificacions per a que les empreses contracten a persones ja formades. Han preferit celebracions del 9 d'octubre que ajudar als nous emprenedors o del que és més important, exonerar als hostalers de tindre que pagar les taxes d'ocupació per cadires i taules. Han preferit no implicar-se, per una altra part, en les infraestructures hidràuliques que el Sira necessita, com a Xina, per cert, ens ho ha recordat l'oratge dos vegades en menys d'un mes, per culpa de la seva gestió, com saben que sempre els diguem, en matèria d'aquestes infraestructures. I ho han fet per no quedar mal en ningú col·lectiu. Saben, perquè els ho havien dit en la comissió informativa, que no se tractava de fer cap reducció de ninguna partida que tinguera una finalitat social. Avui es votava, en definitiva, entre participació o rodillo. Han votat rodillo. Han acceptat solament una esmena nostra. La veritat és que, en comparació d'altres anys en els que mai havien acceptat ni una sola esmena, doncs bé, hem de dir que alguna cosa hem avançat. Però creiem que este any era diferent, perquè, conforme vostès han dit, així de la seva boca, no de la meva, es tractava d'un pressupost per a la reconstrucció. Poc s'ha notat. No són els pressupostos, en definitiva, que el Sira necessita. No són un reflex de la realitat. Creiem que s'ha notat més que mai la seva condició de funcionaris i de viure del càrrec de regidor de quasi tots vostès. Avui estan més lluny que mai del poble al que representen.
Per tot això, el nostre vot ha sigut que no. Un no rotund. El Sina mereix uns altres pressupostos, però creiem que també uns altres governants. Recorden solament que avui han votat els primers dels seus últims pressupostos. I si no, el temps. Moltes gràcies, senyor president.